Dic Sergi García Rovira, tinc 33 anys i bueno, ara mateix estic al paro cobrant el subsidi. L'última empresa no em va pagar el meu sou. Jo he hagut de pagar l'IVA, he hagut de pagar tot, l'hem quedat sense pis de lloguer. Tinc una família, un fill, una dona i tot el que està passant m'indigna d'una manera que no em sento molt impotent. Estic mirant pel futur del meu fill i veig que serà una merda, s'apropa a la misèria. Hi ha molta gent gran que està sortint al carrer, no sé què els hi passa als joves. No estan sortint. I jo vaig dir, vaig, jo surto a la meva família i vaig a queixar-me que els del PP estan fent el que estan fent i no passa res. I vaig explicar on anàvem, què és el que està passant, per què ens volíem queixar, de què volem treballar, de què... Vull tenir la possibilitat que tingui una educació bona. I, bueno, té 4 anys i, hòstia, ho va entenent. I llavors va marxar amb la dona. Em vaig quedar jo perquè sí. La meva dona estava d'acord, em va dir, queda. I mira que ella no volia canviar, però cuídate, que no te pase nada. I jo, no voy a hacer nada, ¿sabes? Yo estoy aquí, pues... I veig la cara d'aquesta gent. Vaig fotre nerviós durant exactament el que triga, el que ara et diré, però vaig estar jo com tu uns 20 segons nerviós. Em vaig encarar davant de cada policia i li vaig dir, exactament li vaig dir això, li vaig dir, mi hijo se va morir de hambre igual que el mi, mercenaris de merda, fills de puta. Al revés, fills de puta, mercenaris, els teus fills es moriran de gana igual que el meu. Li vaig dir així, això, amb un, amb l'altre i a l'altre, els tres que hi havia. A mi passar pel costat d'una pistola em crea una sensació de que em pot matar, de que se li pot girar el cap i matar-me. I dic, aquest home, jo li puc dir el que sento, li puc dir que està fent... Que no, que per què no està al nostre bando, els hi vaig dir també. Per què no estàs aquí, saps? Estoy pidiendo que no te recorten el sueldo a ti, que no me recorten a mí, tener una educación para tus hijos y para los míos pública, no, no. Vam fer una mitja retirada i vaig dir, jo tengo que tirar los huevos, he venido aquí a tirar los huevos y a seguir, ¿sabes? A donde lo que haga falta. Vam girar i vaig dir, zas, dos ràpids, a la C del PP. Em van trepitjar, em vaig caure i se'm van trencar la resta dels ous. Només em vaig tirar dos. Però vaig impactar la façana de la C del PP, que és el que anava. Tot supernormal, tot va anar molt bé, no els hi vam fer res, els hi vam dir adiós, els antidisturbios que estaven allà. Vam arribar a passar a Catalunya i eren les 11:30, diria, 11:30, i vam dir, vamonos a reírnos, a tomar unes birres al Raval, que són les festes. I jo, com ara mateix, estic passant una altra etapa de me voy a casa a ver a mi hijo, que li dic que m'aniria a casa, jo, tranquilo, que ara vol jo a casa, avui un poquito más tarde. Estava mirant el mòbil, escrivint a la meva dona, vaig fer l'efecte de baixar l'escala del metro i em va. Apareix una placa per aquí que has detenido o no sé què, o secreta, o policia, no sé què va dir. Vaig fer l'acte de girar-me, no vaig arribar a girar-me, ja estava jo al terra, amb molta gent a sobre meu, donant-me cops per tot arreu. Em van fotre una pallissa, em van cridar, jo vaig començar a cridar, socorro, socorro, que algú m'ajude, socorro, cridant totes les meves forces. Em van començar a dir, no xilles, que va ser peor. No em foten cops de puny, patades amb les botes aquelles. Vaig dir, estos són los... antidisturbios, anava pensant jo, però mentre anava pensant, esto es surrealista, he tirado dos huevos, porque me están apalizando de esta manera. Cállate, hijo de puta, ahora te vas a enterar, em van aixecar, no te resistas, yo no me estoy resistiendo, no podía ni parlar, están donant cops per tot arreu. I vaig dir al meu fill, yo ahora vuelvo, i vaig dir, ahora no vuelvo, no sé si vuelvo o no vuelvo, què he hecho, saps? I m'intentàvem fotre allà dins de la furgona i llavors l'única cara que vaig veure va ser la d'un home amb el seu cop de puny aquí que em va rebentar el llavi. Amb aquest cop de puny, amb les patades que em anaven fotent, em van ficar dins de la furgona. Un tio enorme em va pressionar aquí, es va fotre sobre meu pressionant-me, suposo que amb totes les seves forces, perquè em feia molt de mal. Mentre que aquí m'estaven aixafant perquè em feia mal aquí i aquí, del mal que m'havien fet amb les patades. I vaig dir, tio, m'estàs ahogant, no puedo más. Cállate, hijo de puta, no te gires, em deia. I los otros m'iban insultando, ¿ahora qué? Ahora vas a ver, ahora te vas a enterar. Ahora sí que te vas a enterar, hijo de puta. Yo, tío, que tengo un hijo de 4 años, me está esperando. Me la suda tu hijo, tu familia, me da igual todo. Ahora te vas a enterar, hijo de la gran puta. Va haver un moment que em va deixar una mica. Vaig sentir com així un flojín i aflojaré un poco. I em va afluixar una mica. I jo, ah, tío, me haces daño.
que té aflojada, em deia. I llavors, de la furgona, mirant cap al terra, em van fotre en una habitació i allà estàvem en una comissaria, no sabia ni quina era. Jo estava plorant, estava indignat, estava enrabiat, no sabia què fer ni què dir. Veia altres policies, llavors els deia, per favor, ajudar-me, que m'acaben de pegar una paliza a esta gente. No puede ser, he tirado dos huevos, yo así cuidaba, os veía para allá. Le decía, por favor, haz caso a este. Me había pegado ese, pero yo le pedía, por favor, llorando, por favor, que me acaba de pegar una paliza este, que me ha dado en la boca, ¿lo habéis visto? Tú haz caso a ese. Y era el jefe, el caporal, li diuen, em sembla. El caporal era el que em va fotre el cop de puny, el que em va amenaçar i em volia matxacar psicològicament. Jo soc molt sensible i gairebé ho aconsegueixen, potser. Total, que aquest home em va matxacar, em va dir que el que m'havien fet no era una pallissa. Jo tinc blaus per tot el cos. Sabia on pagaven i, bueno, no han sortit molt, però em fa mal al respirar, ja hi havia trencat, tinc aquí un cop bastant gordo. I aquest tio em va dir, lo que te hemos hecho no ha sido una paliza es yo solo, con estas botas, yo te chafo la cabeza, em va dir. I jo no quiero hablar mal, li vaig dir, estoy ya perdido. Aquest és el caporal, el senyor que em va trencar els llavis mentre tres o quatre m'agafaven i em ficaven al furgó. Aquest és el que més em va matxacar, el jefe. Era el jefe. S'ho podia permetre tot, mira quina cara té. Va maltractar, va amenaçar, em va dir que al meu fill li donava igual. Aquest home no tenia... Em va treure el mòbil i em va dir... Li vaig dir, yo no quiero que mires mis fotos privadas de mi mujer y mías. Va dir, a mí tu mujer me tiene sin cuidado y tu hijo me sudan la polla, tu mujer y tu hijo. Tú vas a pingar, ¿qué te piensas? Que soy un pervertido, em deia. Diu, uah, me va a pegar otra vez, ¿sabes? Yo no li puc dir res més. Li he de desbloquejar el mòbil i donar-li que faci el que vulgui, vas pensar. Van portar les cors... Potser la pitjor experiència de la meva vida, més que la pallissa, que la pallissa era surrealista, em va fer un mal impressionant, psicològic, físicament. Però per això, allò, els zulos aquells, els calabozos, allò era un rotllo... molt xungo, molt, molt, molt. No sé si entrar en detalls, no tinc ganes. Això m'acaba de passar, he sortit avui d'allà. I m'entren llullos cada dos o tres minuts. I no vull parlar d'això. Ells, els policies sempre estan de festa, veus com xerren les coses que diuen i nos vamos a cenar mentre se fot portant una merda, no et donen aigua quan la necessites, no... si demanes que tirin de la cadena perquè el lavabo, allò no és un lavabo, jo no sé què és, no sé què és. I el tens allà i demanes que tirin de la cadena perquè el senyor que s'ha menjat l'entrepà pues, ha hagut d'anar al lavabo perquè li ha sentat malament, llavors tu decideixes no menjar res. Jo vaig demanar constantment, cada 10 minuts, des que em van anar a pallissar, des que jo tenia el telèfon així i jo veia la foto de la meva dona i m'estaven fotent patada, jo pensava, la que pugui la truco perquè no pot ser que jo no arribi a casa avui.